Què em trobo amb els meus clients? El primer que em diuen és que, Carles, quan algú em pregunta com ho portes, això del futur, jo agafo i els hi contesto amb una sola icona. I perquè no trobo la pistola? Doncs comencem a treballar-ho. Quins riscos teniu? Primer de res, massa per triar. Entre ara i els propers 2 anys hi haurà més de 600 possibilitats per triar. Més de 600. Jo vaig triar amb un foli, amb un dinar 4 i sobrava espai. Uau! Com es fa això? És com anar a un bufet lliure. Heu estat mai a un bufet lliure? Que tens tots aquells plats boníssims per triar, o dolentíssims, i no saps perquè n'hi ha tants per triar. Què em diuen els meus clients? Em diuen, és que no sé ni per on començar. Fals. No ens enganyem. Tinc clients que han triat un batxillerat que no els ha agradat o una carrera no els ha agradat i em diuen si pogués viatjar enrere en el temps, si tingués una màquina del temps, el que canviaria és haver-m'ho mirat una miqueta més, haver-me currat una mica més la informació que hi havia. Llavors, la recomanació aquí què és? Hi ha molta informació i us heu de posar les piles, això ho heu de fer vosaltres. Busqueu, si no us en penedireu més endavant, que el que trieu sigui en plena capacitat, en ple coneixement. Però hem de buscar estudis, m'he de seure, he de començar a informar-me si és un mòdul, si no és un mòdul. A qui li han dit alguna vegada a casa seva ets una mica gandul o gandula? A qui li han dit alguna vegada? Va, aixequem les mans, que hi ha confiança. Una miqueta només, No us preocupeu. Quan arribeu a casa els hi dieu ei, això que em dieu, no. Ha vingut un tio avui a parlar-nos que ens diu que això és normal. El nostre cervell és un 3%, un 4% del nostre pes i gasta el 28% de l'energia. És una màquina brutal. I què diu? Com que gasto tanta energia, he d'anar amb cuidado, he de dosificar-me i triar el camí fàcil. Opció 1, vaig a començar a buscar informació, què vull estudiar, què vull ser en el futur. Opció 2, deixa'm contestar aquell parell de whatsapps. Què fa el nostre cervell? Lògic, no vol gastar energia, vol durar molts anys. Això és lògic, és normal i és natural. Ara bé, si volem aconseguir alguna cosa, ja ho hem vist abans, l'esforç ja ha de ser. Què ens toca fer llavors? El més important és fer el més important, el més important. Repetim, el més important és fer el més important, el més important. Com s'entén això? Com es menja? I aquí ho esteu pescant ràpidament, Nois, noies, fonamental, prioritzar. Si jo prioritzo, jo puc aconseguir fer el que he de fer. En aquest cas, començar a posar-me a buscar el tema dels estudis. I els meus clients que em diuen, escolta, Carles, el primer que podria fer, jo els dic, no? Què podries fer per començar a canviar això? El primer de tot, per si a algú li serveix d'ajuda, a mi em serveix d'ajuda, cuidado amb la tecnologia, que és el primer que ens aparta de tenir aquella estoneta per començar a buscar. El deixaré a l'habitació del costat, li donaré a la família que me'l guardi una estona, el que vulgueu, però comenceu a posar-vos les piles.